Ja veuen vostès que es pensaven que era l'Alqueria Blanca, tal, ara la xata merenguera, ara ja els ha marejat. Doncs no, es tracta de festa major, i clar, en més que festa no podíem estar al marge d'aquest gran espectacle, d'aquest gran muntatge, que jo m'agrada molt perquè és un programa musical valencià, interpretat per actors valencians. La composició musical per un valencià, Nacho Mañó, de Presuntos Implicados, i la producció d'Antonio Asensio. No sé si m'enganyaré i ara després els convidats que tinc me rectificaran, però bueno, jo, el que va davant, va davant. I tot baix la direcció de Carles Choda. I, bueno, què tinc que dir-los? Jo us dono la benvinguda així perquè, com dia jo, els convidats, Paco Sarro, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, també tenim així a Nelo, que jo no sé si ha arribat ja o encara està en la mili perquè se'n va anar a la Marina i encara que la Marina seria Daniel, ojo. He arribat així, deixeu-me en el port de València, me vinc al Tele7 i ja, pues, en fi... I tornes una altra vegada. I ja me torne, després me'n tornaré. Bueno, i Carles? Bueno, jo encantadíssim d'estar així. Bueno, sobretot d'estar així amb tu. M'agrada molt la presentació perquè has dit que és un producte valencià. És correcte. I a més que hem intentat fer una cosa com molt americano, però a lo valencià, no? Que això és molt bo. Jo no sé si estaràs d'acord amb el que jo dic. Jo sempre dic que nosaltres el millor sempre ho tenim així, a la nostra terra, a la nostra casa, i que sempre, vostès m'ho han sentit dir moltíssimes vegades, sempre dic que en lo nostre se poden fer grans muntatges, grans espectàculs, que no és necessari anar a cap de lloc. I bueno, totalment. I ara mos contaran, i segur que mos convencen, de Festa Major. Festa Major que dins de poc la tindrem així a la ciutat de València. És adelante ja, el 13 i el 14. Però ara després parlarem. Molt bé. Bueno, doncs mira, jo primer convidar-te a tu, que vingues els dies 13 i 14, que ho anem a fer per a serveis socials de l'Ajuntament de València, perquè considerem que el target del públic de 60 a 80 estaven un poquet oblidats i hem fet també un producte per a ells, específicament per a ells, però també per a la gent jove, no? Hem intentat recuperar tota la tradició valenciana de la música popular i hem descobert una cosa molt bonica, que és la musicalitat que té la nostra llengua, no? Sobretot en la música original, que com molt bé has dit que ha fet Nacho, que és un creador espectacular valencià, i que ha descobert això, igual que sempre estem comentant que l'anglès és molt musical, doncs el valencià també, i moltíssim a més. O sigui que contem una història molt del poble, on la gent se sent identificar en tots els personatges, i sobretot molt plural, no? Cada personatge té la seva història, i molt ben definida, que això crec que és l'èxit d'aquest producte. Jo crec que sí, perquè a més, sense dubte, el valencià és molt dolç i té una sonoritat musical extraordinària. Paco, jo no sé si tu has pillat el que Carlos acaba de dir ara, que és un espectacle, menys mal que després ha intentat arreglar-ho dient que és també per a gent jove, perquè el primer que m'ha soltat és que me convidava a mi perquè era un programa destinat de 60 en avant. Ja m'ajudia a marejat. Ho ha arreglat. Nosaltres que sí que com participem amb el públic, sí que veiem a la gent que participa, i participa gent de 80 anys, però també participa gent de 20 anys, és de veres, i canten cançons de 20 anys, perquè qui no ha sentit Altai, Carreixet, grups valencians, que avui en dia estan ahí, i és cosa nostra, és dels nostres arrels, saps? I la gent canta amb nosaltres, i nosaltres baixem al públic, eliminem la quarta paret que se diu en teatre, i baixem al públic, i la gent participa, però de tota edat. A més, és preciós que, jo crec que part d'aquest èxit, no sé jo, Nelo, tu que si pensaràs el mateix, és perquè la gent realment se sent totalment identificada en el que vosaltres esteu oferint, o sigui, forma part de nosaltres. Clar, home, nosaltres també juguem amb l'avantatge que venim de la tele, clar, tot el públic valencià coneix l'Alqueria Blanca i això ja és un punt a favor nostre. Però en qualsevol cas, les cançons que interpretem són cançons populars i bé, també les hem sentit, de menuts o de més majors, vull dir que estan en l'imaginari col·lectiu, estan les cançons, i això ha sigut fàcil rescatar-ho, modernitzar-ho també, però sense perdre l'essència, estem parlant de cançons tradicionals, cançons populars. I a banda d'aquestes cançons tradicionals que diu Nelo, està Nacho Mañó, que crec que ha encertat de ple. De ple. Cançons molt boniques, cançons que... I les cançons que ells ha fet ha sigut un tratge a la seva mida, no? Sí. I el més important, que la gent va descobrir
que estos actors valencians que tots coneixien d'aquesta sèrie, com... Cuidao. Els actors valencians... No, cuidado que vas a dir ara. No majors, tranquil. Això deixa que ho diga jo, eh? Exacte. Te dic que lo que van a descobrir és que, a més, canten. Seria aquest concepte de l'actor que és capaç de ballar i de cantar, i aquest concepte, com t'he dit al principi, d'americà, no? Tenim en la nostra retina, tenim aquests actors americans que ho fan pràcticament tot. En el seu cas van a veure aquest resum en una posada en escena on fan de tot. Perquè Nelo canta una cançó ella soles també, o també el veurem ballar, Paco fa un doble personatge molt agraït i a més que està carregat també d'aquesta essència de la gent del poble, i també balla, també canta, i la gent se va És una sorprendre. experiència nova, Disculpa. Jo vaig a dir una cosa, jo no sé vostès, però jo me vull de ganes de veure a Paco cantant i de veure a Paco, bueno, pues perquè tots tinguem aquesta imatge de malgènit i... I continua. En este també. No tant. Mira, m'has dit que continues i m'ha caigut i tot, eh? És subcontractat per a pegar dos punyades en la taula. Ah, sí? Sí, però després pega un gir ahí inesperat. Soc entonador. No, però és una experiència molt bona, saps per què? Perquè Nacho Mañó i Carl, que també canta, mos han dit, respira. Clar, els actors és una cosa, els cantants és una altra. I un actor cantant, n'hi ha vegades que... No, és difícil. Que no arribe. És difícil, és el mateix que Nelo, si balla un ballarí cantant, és molt... Això no ho poden fer tot el món. Home, jo ho tinc més fresquet ara, perquè clar, en les escoles mos peguen canya, després que això, clar, de no practicar, potser suposa que... Jo, Paco, no creia que anava ahí, eh? Jo creia que anava a dir, no, jo tinc més tard, perquè som més joves. Manolo, jo crec que la bisagra la tenía un poco de oxidar, la bisagra la tenía un poco de... Sí, de veres, sí. I se l'ha llevat prou, o sigui, i la veritat que està molt bé. Jo sí que tinc que dir-los que per motius personalíssims no tinguem també així en este grup tan extraordinari d'actors i cantants, pues a Noelia Zanon, perquè ella forma part també d'aquest elenco en Carmencina, una xica que està molts anys fora d'ací, no? Per l'Argentina o per Cuba. Per Cuba. És que ens falta part del repartiment. Sí, jo ja no vaig a desvelar massa, ells que diguen el que vulguin. Però bueno, ell ja també ens haurà cantat moltes cançons, perquè moltes són les que es canten, com per exemple, pues, no sé, La manta al coll, com diem, La mare de Hueta... Ella comença cantant del Mareta. Mareta, nit va somiar. I la gent ja comença a ficar-se dins de... Molt bé, Manolo, estàs fent... Diu que li fa mal la gola de tant de cantar, és normal. Però saps que Gris que hem jugat també amb aquesta tendresa que té el valencià, el que t'he dit. És molt familiar. I començar en un Mareta, comencem en una carta que li escriu la seva germana, i aquesta musicalitat és que introdueix a la gent dins de l'obra des del minut zero. Jo no sé si estareu d'acord amb mi. Jo sempre dic que mira que la paraula madre és bonica, perquè madre és bonica, però i mare, mare és tot. Mare és dolç, mare és agraït, mare és carinyo. I acabem de passar-ho. Sí. De fet, mare encara, com els valencianoparlants encara gastem, que és una forma que pot semblar arcaica, en el cas del castellà la gent ja li diu madre, dient mare, en el valencià sí que continuen dient mare. És una de les cançons que més volien que estiguera en ese libreto, no? El Mareta per mi ha sigut una de les cançons perquè és un poquet autobiogràfica, no? I són les cançons que mos cantaven les nostres mares, i ma mare m'ho cantava a mi de xicotet també, i per això ho hem introduït dins de l'obra, no? Que és testimonial, tot el que és veritat, no? O les típiques frases de ai, ella val més que ell, i aquestes coses que diuen en els pobles, no? O ell fa un paper d'acomodador i deixa en pau la xiqueta, que corre l'aire, tot, i aquestes coses que passaven. Sí, són punts costumistes que en l'alqueria sí que també s'han incorporat i el públic jo crec que és això una de les fórmules d'èxit, jo crec que és... Nelo, no faràs com aquell el xiste, veritat, que està en el cine i entra i va l'aposentador darrere i aquell es comença a pegar voltes, l'aposentador darrere, i al final arriba quasi que al descanso, toca el timbre, s'hi tira damunt i tot. Bruto, diu, què volia, que em pillara la bicicleta? Ell conta també un... No, jo també tinc ahí en el públic, com a acomodador tinc en el públic també algun momentet, però no... Sí, i apareixen totes aquestes escenes... Però vas per el pastillo central o...? Sí. No, és per posar-me jo en un costat? Tranquil, que hi pot un GPS te buscaré. No me fio un pèl. Però jo, mira, jo t'assegure, Manolo, que si vens vas a cantar de principi a fi totes les cançons, totes. Perquè hem fet a més un pupurrí de 9 minuts on no hem deixat
jo crec que cap de les cançons típiques, perquè fem Amparito, la filla del mestre, el tio Pep se'n va a Muro, la Panderola en homenatge a la gent de Castelló, perquè m'indulta. Carles, jo, ara que m'has anomenat la Panderola, te ho anava a dir jo i me l'has llevat. Jo tenia per costum, quan els meus fills eren més xicotets, no? Eren xicotets, i anàvem en el cotxe, i era això. O sigui, que venia Pasqua i jo duia les cançons de Pasqua i es cantaven. Clar. I venia tal, i precisament ahir, que la meva filla se'n va anar a Castelló, i cantaven, per exemple, això, jo li cantava de Castelló al Masora, xis, pum, tracarra. Molt bé. Para que veges, para que veges. Sí, para que veges. Bueno, conteu-me, el dia 13 tal, però jo sé que esta obra té un altre secret, que és que és una obra viva, s'adapta allí a on aneu, o sigui que sempre procureu estudiar el poble, clavar-se, veure la idiosincràsia d'ell i fer-la vostra, i això... Sí, això és una de les coses que volíem, perquè, per lo mateix que tu has dit, que fora una història viva, perquè la gent estiguera més identificada amb la història que estàvem contant. No? En el cas, per exemple, del Retor, que és el paper que també fa Paco, introduïm introduïm el retor del poble. L'altre dia en Massamadí era Don Blas, i és Don Blas, que ja estan així preparats, i ell fa de Don Blas. L'ermita l'anomenem la mateixa del poble, les festes majors, si és en honor a Sant Roc, doncs anomenem a Sant Roc, o sigui que això la gent també se sent molt identificada, i també utilitzem l'ajuda de les imatges, i en molts casos utilitzem l'ermita del poble i la façana de l'església del poble, i sempre comencem amb el lloc del poble, en el nom del poble, i l'any que estem ubicant. És a dir, això està escrit un any després de la Riguà, en l'any 1958, i sempre apareix això. Si estem en la Pobla del Duc, Ador, que és la Safor, Ador 1958. Sempre entrem en aquesta primera imatge perquè la gent ja estiga dins de l'obra. Per això t'he dit que des del minut zero ja estan disfrutant. Bueno, jo no sé vostès, però jo desitjant que arribi el dia 13 perquè ahir estic jo al Teatre Olímpia de València. A quina hora comença? A les 5. A les 5. 5 de la vesprà. Que veig vostè després per anar-se'n, és hora de bous. Però després i anar-se'n a sopar. Sí, sí. Per ahí de... Home, lo que passa falta... I a berenar també. Carles, una coseta que m'agradaria. Són disciplinats o no és d'actors valencians? Són disciplinats. Mira, te dic una cosa, venen d'una... Jo crec que d'això, evidentment d'un altre món, perquè s'han ajuntat dues coses. Nosaltres, des de Produccions Artístiques La Unió, que tu la coneixes tota la vida, perquè sempre ens hem dedicat un poc al món de les varietés, però també del món de disfrutar la gent i de saber un poc el que volia la gent, no? Que era la proximitat. I això és el que hem fet i hem treballat en ells. Ells venien d'un altre món i s'han fusionat dos mons que crec que és en el moment que s'havien de fusionar. No? El seu món era un món, potser per a mi, que es reduïa només a les sales de teatre, i hem fet que, a més, aquesta obra va néixer també fora. I anem a fer obres de teatre com esta, d'esta qualitat, per a la plaça del poble. El dia 12 estem a Orba, i en Orba van a treballar en la plaça del poble. Una pregunta que jo sé que en molts pobles estaran pensant-se, serà molt costós aquest espectacle? Mira, te vaig a dir una cosa, no n'hi haurà festa, és a dir, una festa que com Déu mana si no està festa major. Si ve això, encara serà més... Que d'empresari... No. És això, és a dir, nosaltres volem traslladar això, perquè no n'hi ha musicals valencians. Esta proposta no s'havia fet des de fa molts anys. Jo recordo des del Virgo de Vicenteta. Te recordaràs que es va fer en l'Olímpia. I nosaltres volem treure això, este producte al carrer, però no per una qüestió de diners, sinó de promoció i sobretot de difusió de la nostra. No? Carles, més preguntes perquè el temps passa i m'estan dient que tal, i no, jo te vull dir. Bueno, aquell poble que està veient, alcalde i demés, que vol contactar i demés... A la Unió, Produccions Artístiques La Unió, espectaculoslaunión.com i a contactar. La infraestructura que necessita, tot el muntatge i demés... Això ho enviem nosaltres, tenim un dossier de premsa que ho enviem amb moltíssima informació perquè la gent ho sàpiga. Però ja t'he dit que anem a portar-ho als carrers. La gent del poble... I entre tu i jo. És barat, és barat. Sí? T'ho dic jo. És barat i, a més, poden sopar amb els actors i tot de l'alqueria. Jo ja vaig a veure si es duc al meu poble. Està la banda sonora. I la banda sonora que també hem fet un disc fantàstic. Que se pot aconseguir quan fem els... A més, un disc que segur que ara quan es despedim els nostres companys posaran un poquetet de música, no? Correcte. Un poquetet de musiqueta i així anem... En el disc se troben totes les cançons. 24 cançons. Sí. 24. I a més s'ha fet en un llibret espectacular, a todo color, i poden comprar-los en el Corte Inglés i tot. Mira.
Bueno, això és una passada, Això és un producte nostre per a vosaltres, però a més en tota classe de luxe, Sí, la veritat que sí. I estem molt contents. Ja estem sonant, Paco, És que sentir-la ja està. I l'alegria que ens dona. Paco, i també, no? Tu content ara del nou paper? Sí, molt content. A més, que per a mi és una experiència meravellosa, perquè el que deia Carles, venim del teatre i d'una disciplina, i ara... D'això és disfrutar. Sí, però del teatre a això n'hi ha un canvi molt important, Imagina't que els actors, quan van al teatre, diuen «Així estic jo», perquè l'actor se té que sentir en la primera i en l'última fila. I així dius «Així estic jo», i Nacho Mañó diu que portes el micrófono. Vale, així estic jo. Nelo, tu content, no? Satisfet també? Sí, jo estic molt content. A més, el que diu Paco del teatre és quasi no només estem nosaltres, perquè quan fem el carrer estarà qualsevol imprevist. Hasta la fira. Les condicions canvien i això també, com a actor, t'ajuda a posar-te a prova també. La veritat que sí. I a més, si Nelo no pot queixar-se, té un caramelet de personatge que se van enamorar. Jo estic molt content, sí. Bueno, ell el que té que fer és acabar pronter la mili i vindre sent, perquè encara que no sé com està la situació... Si és l'Escolanet i tot, l'Escolanet. Sí, mira, m'ha fet gràcia, perquè jo en l'Alqueria vaig entrar sent Escolanet, després m'ho vas deixar, vaig tindre nòvia, de fer-me clavar en les banyes, però bueno, el cas és que, clar, he tornat i en el musical tinc un paperet també d'Escolanet i dic, mira... Bueno, pues entre Escolanet, el retorn que també el tenim, que Paco, a veurem, no? També mos deixa un poquetet en ganes de veure. I Carles, en lo bé que mos has venut Gràcies. No, a tu que mos has convidat. El tema hem d'estar en Festa Major, això podíem fer, no? Això podíem fer. I, a més, comprar el disc, perquè hi ha que portar-lo en el cotxe, hi ha que estar fent pàtria de lo nostre. I això és el que fan Paco, Nelo i Carles. I molts més que no estan així. I molts més que no estan així. Però que estaran i que aniran també al seu poble si vostès volen. Encantat de tindre-vos així en el programa Més que Festa. I nosaltres estarem bé, clar. I sempre que vulgueu, això és la vostra casa, I ja saps que tu estàs convidat a tots els pobles. Anirem a molts, Prepara gasoil, que no tindràs prou, Bueno, pues jo hi estaré, perquè tot el que siga nostre, a mi m'encanta, i jo sóc el primer valencià. I nosaltres despedim. Gràcies, insistís, per haver estat així. I nosaltres continuem en el programa.